Amb l'esperança de vèncer en Dom, en Dodo fa servir el bat d'en Yamazaki, més curt i gruixut, però acaba fent un fly pel llançador. Malgrat tot, els punts febles del llançament supervalors d'en Dom queden palesos. És tan ràpid que els receptors no poden agafar bé la pilota i als corredors els resulta més fàcil robar bases. L'Arita i els altres receptors inicien un entrenament intensiu per dominar la tècnica de recepció amb llançaments de 300 km per hora. D'altra banda, els moviments dels peixos li donen una idea a en Dodo per connectar el llançament màgic. L'arma secreta d'en Dodo. Senyorita, es troba bé, senyorita? No patiu, llanceu-me una altra pilota. Escolteu, no heu de mirar d'agafar-la només amb el guant. Feu servir el cos per amortir l'impacte. Continueu practicant fins que el cos se us hi acostumi. Vinga, apujeu a 310 km per hora. D'acord. Preparats? Estava bé? Aquest és l'esperit dels Giants. L'ànima. Ei, què fas aquí parat? Que no tens feina. Sí, vull començar a practicar i que es prepari. El senyor Arita està fent l'impossible per agafar el meu llançament tornado aspirador. No em puc quedar parat com un estaquirós. Dom? Senyor Cubata. Aquesta pilota anava com a mínim a 250 km per hora. És possible. Ja no és tan difícil com abans, ara que ja sé com fer-ho. Esclar, però no cal que sempre facis un llançament tan ràpid, no et sembla? També podries llançar alguna pilota a 200 km per hora, per variar. Per variar? Pots canviar la velocitat per enganyar el batedor i fer-li perdre la sincronització. No t'oblidis que vas a l'escola i has d'administrar bé la teva energia. Fes servir el cap. D'altra manera, no sempre podràs ser el llançador obridor. Ja ho entenc. Moltes gràcies, senyor Cubata. Que bé. Gràcies. Com que et veig amb tanta empenta, crec que jo també em prepararé. Què? Fins i tot un home tan fred com vostè necessita preparació? Oh, i tant que sí. Estic fermament convençut que un bon rival sempre representa un estímul important. No te n'oblidis mai d'això, Dom. Un bon rival? A l'institut en què jo ara era el meu rival. Després de l'entrenament, jo anava a córrer fins que es feia fosc. I en Kiyohara es quedava practicant el swing centenars de vegades. Cap dels dos volia deixar d'entrenar-se per poder vèncer l'adversari quan arribés el moment. Competíem entre nosaltres. Així doncs, sense en Kiyohara, el meu gran rival, ara no seria jugador professional de beisbol. Un bon rival. Els meus rivals són en Torao, la Melody i en Dodo. Jo també faré tot el que pugui per ells. Els Whales, amb dos eliminats i les bases plenes, tenen l'oportunitat de girar la truita. El següent batedor serà en Dodo. Aquest és el moment que estàvem esperant. Aquesta temporada en Dodo ha aconseguit 28 home runs i els seus seguidors esperen que n'aconsegueixi un altre ara mateix. Oh, sembla que el llançador li concedirà la base per boles. La connecta! És un cop llarg. Ho serà? No ho serà? És un home run! Això són 3 corregudes, una batada miraculosa! En Dodo va quedar afectat quan en Dom el va derrotar, però està clar que l'ha superat del tot.
Dius que vols marxar aquesta nit? Sí, Per què? vull veure peixos. Peixos? Sí, tinc ganes de veure com neden els peixos al mar. Se t'ha acudit alguna cosa? Sisplau, em podria dir on puc trobar molts peixos i força sol? Conec un lloc a l'oest de la península d'Iso. Moltes gràcies. Dom, espera a veure com connecto el teu llançament tornado aspirador. Mare, encara no està a l'esmorzar. De seguida, fill. Dom, no facis tant de xivarri de bon matí. Em pensava que no anaves a escola, és el dia de la fundació. Exacte, precisament per això me'n vaig a entrenar-me. Caram! Ja hi pot haver un tifó o el que sigui. I et pots rentar el cap cada matí, que sempre tindràs el mateix aspecte. Què vols dir amb això? Vinga, Akane, afanya't o faràs tard. Has d'anar a escola, veritat? Corre, noi! No t'hi escarrassis, no hi ha solució. Burro, aigua endavant! Akane! Un home run miraculós d'en Dodo dona la victòria als Whales en l'últim moment. Ja has superat el xoc, oi que sí, Dodo? Això encara m'estimula més. Si hagués colpejat el llançament tornado aspirador de ple, els trossos s'haurien escampat per tot el voltant. En canvi, van sortir disparats cap en Tom. Això demostra que no la vaig tocar ben bé al mig. Per connectar la pilota sense trencar el bat, l'he de colpejar de ple. He de concentrar tota l'energia en un punt. Aquí. Perdoni, senyor Kazaki. Et precipites. Per això no encertes el punt. T'has de concentrar. La sincronització és molt important. El llançament tornado aspirador està bé, però dones temps al corredor de robar-te una base. Has d'aconseguir fer-lo més ràpid i precís. Au, continua amb l'entrenament especial. Ja ho entenc. I procura no cometre falta. D'acord. Has millorat la sincronització, però encara fas el llançament massa alt. Vinga, un altre cop. L'impacte de la pilota a més de 250 km per hora hauria de ser més fort que el del ferro. És impossible. Encara que pugui concentrar l'energia en un punt, el bat no pot suportar la terrible força de l'impacte. He de pensar alguna cosa. No puc colpejar ni tocar la pilota. Potser podria fer servir un bat de ferro. No deu ser reglamentari, això. Ai, em sap greu.
fer, sisplau! Ja està! Els Carps superen els Giants d'un partit i mig. Amb el home run de l'ara de la segona entrada, els Giants han anotat una correguda i després cap dels dos llançadors no n'han encaixat cap més. Semblava que els Giants podrien acabar guanyant el partit, però en Cubat ha permès una base per boles i un hit a la novena entrada. Hi ha corredors a la primera i a la tercera base, i el bat Yanko Bayakawa, en fugita, surt de la banqueta. Els Giants fan entrar un llançador de relleu. En Dom Sinjo substitueix en Cubata. Compto amb tu. No pateixo. Per fi surt en Dom al terreny de joc. No discuteixo que això és el que s'ha de fer en una situació com aquesta, però reconec que em sap greu per en Cubata. Sí, a mi també em sap greu, però si els Giants perden, els Carp els portaran 2 partits i mig. En canvi, si guanyen, la diferència només serà de mig partit. No es poden permetre tenir compassió de ningú. Veiem que en aquest moment en Dom acaba l'escalfament. Senyor Nakao, provocaré 3 strikes seguits, de manera que no es cansarà gaire. Amb prou feines s'ha salvat. Però ha estat un bon llançament, oi? No ho havia vist mai, això. Sí, en el partit contra els Dragons, en Dom es va donar que el llançament tornado aspirador permetia que els corredors robessin bases fàcilment. Allò va ser una bona experiència. Sí, però quins moviments més ràpids. En Dom m'ha tornat a fer un gran progrés. Preparat? Compte amb el tornado aspirador! És increïble. El moviment d'en Nakao ha sigut tan lleuger que el corredor no ha pogut robar la segona base. La pilota ha arribat a anar a una velocitat de 248 km per hora. Sens dubte, en Nakao ha fet una gran recepció. Senyor Nakao, amb vostè puc llançar la pilota amb tota confiança. 3 strikes seguits. Ara ho veurà. Aquest serà el tercer llançament per en Kobayakawa. En Dom inicia el moviment i llança. És un altre tornado aspirador. Ha estat un llançament fantàstic. Cap problema. Fins i tot en un moment tan delicat com aquest, en Dom no perd el seu sentit de l'humor. És així, no canviarà mai. I es disposa a fer el tercer llançament. Strike eliminat! Martín! Ho hem aconseguit! En Dom ha superat el rival gràcies als seus llançaments i a la tècnica de recepció d'en Nakao. Ara per ara la diferència entre els Carps i els Giants és de mig partit. Dom, assaboreix-ho mentre puguis. La pròxima vegada que sigui al bat serà la fi del teu llançament tornado aspirador. Ja no puc menjar més. Dom Sinjo! Espera! On vas ara? El vàter. Al capdamunt d'aquesta muntanya hi ha la fàbrica on em van fer aquell bat gruixut. Em podrien fer un bat com aquest? Déu meu, quin disseny més estrany. Vull que facin servir el material més resistent que tinguin. Mare, ja sóc aquí. Dom, fa un parell
parell de minuts ha trucat la senyoreta Tanaka. Què? Ha trucat? Sí, i no per comentar-me res agradable. Et passes el dia dormint a classe, oi? Escolta, et diu que aniries millor si t'esforcessis tant per estudiar com ho fas per practicar el beisbol. Un moment! Perdona, mare. Ara mateix no puc pensar en altra cosa que en el beisbol. Fins després! No, m'espera! Aquesta fusta és d'un freixe que vaig trobar al mont d'Aisetu d'Hokkaido. Fa 3 anys que la guardo per una ocasió especial. Et faré un bat amb això, Toto. Ah, ho diu de debò? Moltes gràcies. Todo, una paraula. Et volem fer unes preguntes. Mira cap aquí, Dodo. Mira cap aquí, per favor. Ens pots dir si és veritat que t'han fet un nou bat per connectar el llançament tornado aspirador d'en Dom? Sí, és cert. Quina mena de bat és? Que el podem veure. No, us haureu d'esperar. Ja el veureu el dia del partit. Oh, això es posa realment interessant. Dom, com va tot? Perfecte. Sí, estic en plena forma. T'agradaria començar tu? Sí! Està a punt de començar el decisiu partit entre els Giants i els Whales. I el llançador inicial serà un Dom Sinjo en plena forma. Si els Giants guanyen aquest importantíssim partit, encapçalaran el campionat juntament amb els Carps. Malgrat tot, els Whales tenen en Dodo, que pot haver descobert una tècnica secreta per batre el llançament tornado aspirador. Segur que presenciarem un partit molt interessant. En Dom no podia haver començat millor, provocant 3 strikes seguits del primer batedor, en Takagi. Ara mateix el seu rival, en Dodo, es dirigeix cap al cercle d'espera. Què? O sigui que avui no farà servir el teu bat de ferro de tota la vida, Dodo? Però com pots ser tan pretensiós? És igual, segur que te'n penediràs. T'has quedat amb un pam de nas. Ara toca tu, Dodo. Som-hi! En aquest precís moment surt en Dodo, el batedor estrella del partit. Oh, podem veure que encara porta el bat dins la funda. Ei, què et passa avui a tu? Estàs tan nerviós que t'has descuidat de treure el bat? Sorprenent, el nou bat d'en Dodo encara és més estrany que el que li va deixar el seu company d'equip en Yamazaki. Espera a veure què pot fer aquest bat, Dom. Se t'acabaran de cop les ganes de riure? Vinga, no siguis fatxenda. Ja pots canviar de bat, que no et servirà de res. T'eliminaré de totes maneres. Vol dir que farà un home run? Ara ho veurem. Fes el llançament tornado aspirador més ràpid que puguis, Dom. Ah, molt bé. Ja estàs preparat? Sí.